abans venien els professors, els entrenadors amb el col·le, amb la classe, i ha vingut l'entrenador de waterpolo i ha dit: "Qui volen fer waterpolo?" I ha aixecat el dit, i jo també. He començat en Oradea, en Romania, no? És el meu club de petit. I encara, quan vaig a l'estiu, vacances, vaig a la meva piscina i allí venen els petits i parlo amb ells, amb entrenadors. És normal, no? Perquè és la piscina meva de petit, no? He sortit molt jove d'Oradea, de la meva ciutat, amb 19 anys, i m'ha fitxat el club Natació Martianes de Tenerife. He estat 5 anys en Tenerife jugant, i després s'han canviat en Mediterrani, i després he vingut 8 anys aquí jugant a waterpolo a Mataró. I després he anat 4 anys a Terrassa, un any a Mediterrani, un any a Mataró, i el cicle com a jugador fins a 41 anys que he jugat, doncs ha dit que ja és l'hora per començar una altra vida, no? D'entrenador. Només en 2 paraules, només 30 anys, no? de waterpolo, que no és fàcil, sí, però alguns també tenen aquestes edats. La tornada a Mataró ha sigut per mi un punt important i jo agraeixo molt perquè aquí visc, m'agrada Mataró, i més que entrenant aquí amb les noies dona un plus. El repte és molt gran perquè a l'equip hem fitxat 3 estrangeres, ha vingut Ona Massaguer, que dona un plus a l'equip. El que tenim aquí també de casa són jugadores molt importants, però clar, la cara de la temporada vinent, doncs expectatives sí, clar que són, i que anem pas a pas, partit al partit. Sé que en waterpolo ara tenim una etapa molt difícil amb les noies i els nois, però nosaltres en les noies hem tingut sort perquè en el Mundial ara de Barcelona, 2013, han sigut campiones, i clar, això és un plus per nosaltres, entrenadors que entrenem les noies, no? Com jugador no he guanyat una medalla europea, mundial, olímpica, i potser com a entrenador doncs el somni és arribar a una final i guanyar-la.